Aquest és el moment en què Joan Capdevila, l'exinternacional espanyol, ha tret la bolla del Racing de Santander. El conjunt càntabre serà el rival de l'Atlètic Balears a l'eliminatòria directa per pujar a segona. L'anada es disputarà a El Sardinero, la tornada a Son Malferit. Club Atlético Baleares. Bon vespre, ho veiem aquí i és una eliminatòria espectacular. Racing Atlètic Balears, una eliminatòria de primera per pujar a segona. D'aquí a dues setmanes, o a Palma o a Santander, hi haurà festa grossa per l'ascens. El director esportiu del Club Balearico ha seguit en directe el sorteig a la seu de la Federació Espanyola de Futbol. Patrick Meso dona el cartell de favorit al Racing de Santander per història i per trajectòria d'aquesta temporada. Però atenció, confia en donar la sorpresa. Creo que Racing es un equipo muy grande, ¿no? Ha hecho campeones hace muchas semanas y creo por historia, por muchas cosas, son los favoritos y bueno, nosotros vamos con la máxima ilusión, con todo el trabajo que hemos hecho durante el año y vamos a poner las cosas lo más difíciles posible e intentar al final lograr el ascenso. I aquesta que veus ha estat la reacció a Son Malferit quan Joan Capdevila ha determinat l'encreuament amb el Racing de Santander. Gens de por i aplaudiments per afrontar una eliminatòria contra un conjunt històric. Ben pendent del sorteig han estat el secretari tècnic del club, Joan Vic, i un dels que segur trepitjarà el Sardinero el proper cap de setmana, el central, Guillem Ballori. Jugo un poc en contra d'ells, el terreny de lloc, la tornada, que no pugui venir molta gent d'ells, però igual, Santander saben que potser en 90 minuts pot deixar l'eliminatòria etiquetada i nosaltres el que hem de fer és arribar vius aquí de dins i que s'hagi de jugar l'eliminatòria aquí de dins. Seria molt guapo aconseguir l'ascens amb la nostra gent aquí, però bueno, no pensant en nada, que és un camp complicat, és un camp on ompliran, i ells també estan esperant aquest moment de dissabte-diumenge per jugar, no? I hores d'ara, com deia Joan Vic, a l'espera de saber l'horari del partit, que encara no s'ha confirmat, les penyes de l'Atlètic Balears ja preparen el viatge cap a Santander, que desitgen que sigui històric quant a nombre de seguidors desplaçats. La capacitat del Sardinero ho pot permetre, i no temen el rival. Aposten per sentenciar l'eliminatòria a Son Malferit el pròxim cap de setmana. Ara comença el trull, per les penyes, per els aficionats, comença el trull. Tenim una setmana ara dura de feina per preparar viatge. Bueno, impressionant al final, juguen 11 contra 11 i ja crec que nosaltres ja anirem i farem mal allà també. Lo único que conozco es a Barral, los demás, como no tienen a Messi, son jugadores como los nuestros, así que no hay que temer a nadie. Sí, sí, evidentment. El Racing de Santander no té a Leo Messi. Jugadors i afició, com veus, coincideixen que el factor Son Malferit, on els de Manix Mandiola només han perdut un partit aquesta temporada, serà el punt fort per resoldre l'eliminatòria. I també n'és conscient el rival. Això sí, el director general del Racing de Santander assegura que el terreny de joc de gest artificial que es trobaran a Palma no serà cap sorpresa per ells. Sabemos que para nosotros va a ser un campo bastante difícil en el que no estamos habituados a jugar. Pero bueno, ya sabemos de antemano, estamos preparados para ello. En nuestro grupo ya hay campos también de unas características similares y bueno, cada uno jugará sus bazas lógicamente y bueno, sin ninguna duda va a ser disputado y hasta el último minuto pues habrá que pelear y luchar mucho para conseguir la victoria. El somni de l'ascens de l'Atlètic Balears passa pels camps d'esport del Sardinero. Els de Manix Mandiola s'enfrontaran al Racing de Santander, l'equip amb major puntuació de tota la categoria juntament amb el Recreativo, amb 78 punts. L'equip dirigit per Ivan Ania ha estat qui ha aconseguit guanyar la Lliga amb més antelació. Ho va fer fa quasi un mes. Tot i fermar la primera plaça ben prest, els càntabres han perdut fortalesa i només han sumat un triomf en els darrers 9 partits. El Racing combina experiència amb jugadors de primera com David Barral o Álvaro Cejudo amb la joventut de futbolistes com el mallorquinista Enzo Lombardo, cedit aquesta temporada que du 3 gols. Aquest cap de setmana els de Manix cercaran tornar de Santander amb un resultat que els deixi a només 90 minuts de segona divisió.
Veurem què passa. Però a banda de l'Atlètic Balears, avui també han conegut el seu futur a la fase d'ascens els equips balears de tercera divisió que aspiren a pujar a segona B. A l'eliminatòria directa, a l'eliminatòria dels campions, la penya esportiva Santa Eulària, vos poden dir que ha tingut un sorteig molt favorable. Es jugarà l'ascens contra el Tamaraceite, un equip canari que, per exemple, a Lliga ha fet 31 punts manco que la penya esportiva. A la resta d'eliminatòries, el play-off llarg, la primera emparella el Beti Cozcor, navarrès amb el Mallorca B. Partit de tornada són Bibiloni. I el partit d'anada l'hauran de jugar a casa tant el Poblense com el Formentera, el conjunt mallorquí contra el Tropezón de Cantàbria i el Formentera contra el Cacereño. Així com veureu, s'ha viscut el sorteig avui en aquest quatre equip balears. La millor celebració del sorteig d'ascens a la segona B s'ha viscut a Santa Eulàlia. El Tamaraceite era l'equip que volia la plantilla de la penya esportiva. I així ha estat. Ho faran si superen l'eliminatòria contra els canaris, que no han guanyat en els darrers 7 partits de Lliga. Però quan demanam si serà tan fàcil com pareix... Jo penso que no. Jo penso que tots eren difícils i que este és un conjunt que no coneguem a cap ni cap. Entonces, no podem dir que és millor ni pitjor. Els altres conjunts balears hauran de superar 3 fases. El Mallorca B, que va acabar segon, s'enfrontarà al Beti Cozcor, quart en la seva lliga. El major inconvenient serà adaptar-se al seu camp de gesp artificial. Seguramente los tres últimos días para adaptarnos iremos a entrenar a un campo de césped artificial. La plantilla del Poblense ha viscut el sorteig a les oficines del club. No coneixen gairebé el Tropezón, però es mostren satisfets per evitar equips com el Compostela. En principi, contents, anem a veure ara com són aquests equips i veurem com poden preparar de la millor manera el primer partit. Analitzarem, segurament pues, a mitjà de setmana estarem molt més preocupats perquè veurem tot aquest potencial que té el rival. A Formentera també han vist el sorteig en equip. El seu rival serà el Cacereño, que, tot i haver finalitzat segon, ha sumat 5 punts menys que els pitiusos. El desplaçament fins a Extremadura no era el desitjat pel club. Segurament és el pitjor desplaçament que teníem, però bé, ens hem d'adaptar i ara començarem a parlar amb ells per decidir dia exacte i hora de partit. Ara és temps de preparar els partits. El camí dels equips balears cap a la segona B ja ha començat. Dimecres a les 9:30 del vespre, el partit decisiu a IB3 Televisió. Qui guanyi passarà a la Final Four de Bilbao. Qui perdi dirà adeu a l'ACB. Qui té garantida, atenció, la seva presència al Mundial de Futbol Femení d'aquest estiu són 3 jugadores balears. En estos sobres están los nombres de las 23 elegidas que van a ir al Mundial. Pero este Mundial lo vamos a jugar todos, por eso los nombres los vais a dar vosotros. Virginia Torrecilla, Patri Guijarro, Mariona Caldentey. Ja ho heu vist, la Federació Espanyola ha sortit al carrer perquè sigui la gent qui digui el nom de les seleccionades. Per a Virginia Torrecilla serà el seu segon Mundial, que disputa en l'absoluta. Per a Mariona Caldentey i Patricia Guijarro, el seu dubte, serà el primer Mundial en l'absoluta. Marta Torrejón. Delia Jiménez. Mapi León. Molta sort a les 3 jugadores balears i a la selecció espanyola en aquest Mundial de França. I en tenis, en Rafael Nadal, ja ho sabeu, ha mossegat per primera vegada un trofeu aquesta temporada. A Roma, ahir va aixecar un nou trofeu per ampliar l'espectacular col·lecció del seu museu. I avui ha volgut compartir amb aquest vídeo el moment en què la Copa conquerida del Fòrum Itàlic ha quedat instal·lada per sempre a Manacor. Estoy aquí en el museo que bueno, ayer fue un día muy especial, muy bonito y bueno, hoy también, ¿no? Al final poder colocar este trofeo al lado de estos otros pues es un momento bonito y lo quería compartir con todos vosotros, o sea que aquí os lo dejo para los que queráis venir a visitarlo. Un abrazo fuerte y nos vemos en París.